Quan vaig saber que s'estava a punt de celebrar una gran compravenda d'esperits en una mansió al mig de les muntanyes, hi vaig enviar en Sensui i l'Itsuki, que aleshores era el seu company. Els esperits que tenia contractats en Sagio en aquella època eren més aviat febles, no es podien ni comparar amb els germans Toguro. Van aconseguir introduir-se a la mansió i gairebé van arribar fins on eren els organitzadors presidits per en Sagio. Però resulta que llavors en Sensui va veure una cosa que no hauria d'haver vist mai. Una cosa que no hauria d'haver vist mai? Què vols dir? Què era? Doncs la cosa més cruel de què són capaços els éssers humans. Un espectacle tan abominable que sembla impossible que passi al món humà. Els humans es divertien torturant els esperits que havien invocat i al final els mataven tots de la manera més cruel. La diversió d'aquests humans cada cop més borratxos de sang. En Sensui li va semblar un espectacle molt més cruel i abominable que els esperits malignes que havia perseguit durant tant de temps. Allà, en Sensui va presenciar un espectacle completament oposat als valors en què ell havia cregut des de sempre. Doncs això sí que sembla força l'experiència que vam tenir a la mansió d'en Tarukani, te'n recordes? Sí, però hi ha una diferència fonamental amb el que us va passar a vosaltres. En Sensui va matar tots els humans que eren allà. Itsuki, t'asseguro que aquí no hi havia cap humà. Ni un de sol. Va ser a partir d'aleshores que en Sensui va començar a demostrar molt d'interès pel capítol negre, que recull els crims més horribles de la humanitat.